L'any 82 faltaven ensaiadors i jo el 75 vaig ser tornero. L'any 82, en companyia amb Manolo Meseguer, vaig entrar a la dansa d'arts d'oficis. I entonces tabales conforme ara no n'hi havia. Entonces buscava jo un tabal, tocava el tabal, ell s'encarregava de dansa i jo anava a controlar un poquet els xicoros també. I després pujava Agustí Gaitero i Ferreres, el gaitero, 2 dies antes del sexeni, para cagar el pas en la gaita, perquè entonces tampoc, bueno, allò era una odissea. Enguany me s'ha oferit Joan Miralles, perquè jo enguany ja vull abandonar ja. Sí, i a partir d'ahir a buscar sagals, que també és un follon de mil dimonis, perquè n'hi ha pocs. L'edat que volíem no ne trobàvem, que n'hi ha tan xicotinhos, perquè és el que n'hi ha. Després n'hi ha que són fills d'Alets, que feia il·lusió que foren els seus fills, i les que n'hi ens va costar molt de trobar-los. Ne volíem 2 més perquè n'hi ha els de recanvi, saps? Perquè se cansen barbaritat i a 7 minuts, en vez de 8 ne volíem que n'hi hagueren 10 i n'hi ha 10, ens vam poder aconseguir. La dansa consisteix en oficis que n'hi havia al poble antigament. Està el teixidor, està el ferrer, la cadireta xicoteta, la llançadora que passa per baix del ginoll, que també és xicoteta, molt bonica. El que cantava la llana, que enguany el traurem eixe també, i n'hem nomenat uno de nou, que farem un cistella, perquè tenim 10 xiquets, entonces farem 10 oficis. El de cardar la llana ja ho tenim ahir, però jo no l'havia ensaiat mai, sempre havia ensaiat 8 oficis. Eixe està ahir al cabàs, i l'altre dia buscant-ho, dic, ostres, però això també podem fer-ho. Busqueu un velló de llana, i els 2 d'allòs que vagin mirant de cardar la llana. I el cisteller molt han tret de davant, a veure, molt han tret de damunt. També hi ha ofici de cisteller, també. Les cistelles també s'han de fer a mà o com sigui. Rinyes no, però sí que n'hi havia alguns que coincidien el mateix, que es feia goig el mateix. Sí, però no, se va arreglar fàcil. Sí. I els 2 últims, que era allò de que van fer això de que fan els sagals de pedra, paper, tijera, i el que va així, i s'ha acabat el problema. El que s'ha acostumbrat a millor fer de ferrer, després fer d'una altra cosa és més complicat de fer perquè no l'ha feta. Cada sexeni, el més vell que n'hi ha, que encara no s'ha hagut tablet, és el que li toca. Ell treballant molt a sexeni, sobretot al carrer, i me falta això. Pagant sobre 200. Però no, els oficis a Morellà i a tot arreu, per el que veig jo, estan de capa caïda total. Si ho fas amb ganes, no es fa pesat, és bonic, a mi m'ha agradat sempre, ja dic, des de l'any 82 i ho he fet moltíssima cursa. Tinc 68 anys i a més se fa molt pesat. Els ensaios només fan pesat, a mi el que més fa pesat són els retaules. Les festes passades vaig patir molt, ja és qüestió de que vagi entrant gent jove nova i que vagin tirant per avant les danses.